Les caramelles de Martorell s'han adaptat a la nova normalitat. El barri ha començat amb una gincana de 18 proves pel barri de la Vila. Una activitat que la seva presidenta, l'Anna Gil, ha qualificat com a èxit. Doncs a veure, bueno, la primera part està feta, hem aconseguit fer la gincana, tots els grups han aconseguit totes les pistes i han aconseguit contestar totes les preguntes. Hi ha hagut ara el sorteig per tots els participants i l'obsequi també per tots els participants. I bueno, molt contents perquè la participació ha sigut la que esperàvem, els nens s'ho han passat molt bé i els grans també. Després s'ha realitzat un sorteig amb premis de paquets familiars relacionats amb actes culturals que realitzaran per la ciutat a més de dues entrades per a Catalunya en miniatura. Per últim, els congregats han cantat l'himne d'enguany, un rap de caramelles que s'ha estrenat per l'ocasió. Fins a la plaça de la Vila s'han apropat els regidors de Joventut, Serveis Municipals i Medi Ambient per agrair la feina feta per l'entitat. Adaptat a la situació, però volem agrair-vos i seguiu any rere any amb la situació. Moltes gràcies. Finalment, una comitiva de cotxes han passejat pels barris de la ciutat amb música caramellaire i amb els protagonistes, el Met i la Queta, en un descapotable.